Cántame bajito, algo tan bonito. Quan en Lluís i jo érem més joves del que som ara. On vas, més enllà del vidre? No prenguis pressa, és un convidat. L'espai ja és obert. Un ballarí segueix l'andantino, un pas a peu filant. Els primers moviments desplacen les mirades. He rosegat misteris. El silenci aclapara l'home. Un moment. Sense aigua, Els teus llavis, sense temps, les teves passes, una carícia sobre la pell, la teva, aixeca la boirina, sense vergonyes d'estúpids. Ara, els anys tossuts són un traç de miralls, de veus, d'espais, de fums i de cristall, un traç de vida que ens omple els sentits. tot de blaus al braç dret i a les mans, cendres, caçalades de luna plena. Soc dona, m'obro, A la sombra, construeixo el vers, després d'11.000 passes de poesia pels últims de música sorda. Exhalo fràgil, de fam, de llum umbilical. Saliva i sang sota la pluja. Un batec de tambor. Si cada traç fos drecera, s'estiraria en mandra, lliscaria en swing.